poder enllestir un treball que és el resultat d'una llarga aventura, d'un viatge que amb el Toni i jo hem estat pilotant, però en el que han intervingut molts agents, molts protagonistes diferents. I fer-ho justament avui acompanyat de tots vosaltres, aquí us agraeixo que compartiu aquesta alegria, aquesta joia de finalment tenir enllestit aquesta obra produïda a foc lent, que com un bon vi ha estat madurant en bodega durant molt temps i al final el destapem i el podem assaborir. Aquest és un projecte coral, és un projecte col·lectiu. El Toni i jo, en realitat, més que autors, ens considerem modestament els catalitzadors d'una iniciativa col·lectiva, d'una iniciativa popular, que consisteix en fer un mosaic. Un mosaic que, com ha explicat la Vanessa, agafa com a font l'ull del primer nadó de Granollers de l'any 2024, la Martina, perquè és un ull que ens mira i el mirem. Un ull que representa la mirada, i la mirada és potser un dels eixos que articula l'activitat que es fa aquí a Roc Umbert, Fàbrica de Creació, que és un viver de cultura visual. Hi ha els estudis de televisió, els artistes visuals, tallers de fotògrafs, de dissenyadors, de realitzadors de vídeo, etc. És a dir, que simbòlicament l'ull implica això, algú que ens mira, o algú que amb la curiositat intenta començar a escudrinyar el món, a interpel·lar-nos. Però un mosaic en el que es demana la participació de tots aquells que vulguin contribuir-hi per arribar a vestir aquesta obra conjunta, global, simbòlicament també apel·la a la idea de la comunitat. Estan fetes, i això ho explicarà més bé el Toni, que és l'artífex, amb el procediment de fotoceràmica, que és el procediment fotogràfic més permanent que hi ha. És a dir, resisteix les inclemències del temps, de la humitat, del fred, de les dilatacions deguts a la temperatura, etc. I això fa que potser no serà etern, però sí que durarà molt temps. Aleshores, aquesta projecció en el futur ens fa parlar d'aquesta relació entre el passat i el que vindrà. És per això un document de vida, un document del que som, però també un monument, és a dir, un autohomenatge a la nostra manera de ser. Estem orgullosos de ser com som, volem ser millors, però de moment demostrem aquests vincles que ens uneixen, aquest sentiment de fer Granollers, de fer comunitat. Podria estar parlant moltíssim, perquè és un projecte que m'emociona i m'excita i m'estimula. Espero que compartiu aquesta bona vibració amb el que el Toni i jo hem fet això. I només un petit detall final, perquè si no el voldré d'anar explicant moltes vegades, i així jo l'explico d'un sol cop per tothom. No ens han robat peces. O sigui, les peces que falten és expressament. O sigui, la forma irregular és una manera també simbòlica i poètica, per una banda, d'evocar l'arqueologia industrial del lloc. Però sobretot per una altra cosa, i és que el fet que faltin peces vol dir que encara en podem afegir, vol dir que això és viu, vol dir que la comunitat no està d'acord. Això, si voleu, és un punt i a part, és posar el rellotge a zero. A partir d'ara podrem venir aquí i veure com nosaltres anem envellint, però la nostra imatge encara robarà tal com va ser aquest moment. Inclús, desgraciadament, des del punt en què vam començar a fer aquesta convocatòria demanant la participació ciutadana, que ens enviessin fotos, alguns dels que surten a les imatges, per desgràcia, ja no hi són. És a dir, amb el que fa d'any que estem recopilant aquestes fotografies, doncs la vida segueix, i la vida vol dir que uns venen i uns altres se'n van. I per mi això és també aquesta pedra de toc, aquest mosaic. Passarem per aquí, ens recordarem, mireu, aquesta era la tieta, aquest era el dia de l'aniversari, això era la festa, aquí quan van venir els Reis, etc. Serà un motiu de confraternitzar, un motiu de recordar, un motiu de reviure junts aquest passat. Per tant, és una obra feta entre tots, disfruteu-la. Bravo,
Bon dia, molt content d'estar al voltant de tanta gent que està implicat en aquest mural. Per mi ha sigut un gust i una tranquil·litat d'esperit deixar una obra a Granollers, lloc on estem nascuts i on perdurarà aquesta obra. Per mi aquesta obra una mica també és una oda a la ceràmica, perquè és un dels oficis que pot mimetitzar millor en molts aspectes de la nostra vida quotidiana, des de la història de l'home. La ceràmica existeix i ha estat en permanent evolució